Hola, suposo que no sóc l'única que aquest any diu que si una cosa bona ha tingut el confinament ha estat que he llegit molt, molt més del que és habitual en mi. M'he llegit una seixantena de llibres, que per mi és una barbaritat. De fet, en el repte Goodreads, on et pots posar tu mateix un repte per llegir llibres durant l'any, jo m'havia marcat 37 llibres. Així que aquest any suposo que per les hores que hem hagut de passar a casa sense poder sortir, no hi ha hagut excusa per poder avançar en la llista de lectures pendents. Avui, per parlar-vos de les millors lectures d'aquest any, he tirat enrere en la meva llista de lectures i m'ha costat trobar-ne només 10. He tingut molt bones lectures en general, i m'ha costat triar-vos en uns quants, sense tornar-me boja i fent una tria racional i raonada de per què aquell llibre i no un altre. Però estic bastant contenta de la tria que he fet. Els voleu saber o no? Va, comencem. Us els porto sense cap ordre concret. Potser si hi ha algun ordre cronològic, tal com els he anat llegint. I el primer que us porto avui és Los siete maridos de Evelyn Hugo, de Taylor Jenkins Reid. Aquest llibre feia molt de temps que jo li anava al darrere. Si no recordo malament, aquest llibre va sortir en anglès fa un parell o tres d'anys. BookTube en va anar ple durant l'any passat o l'anterior. Jo havia decidit que si no sortia ràpid en castellà o en català, me'l llegiria en anglès, i finalment el vaig trobar en castellà. Los siete maridos de Evelyn Hugo ens explica la història d'Evelyn Hugo, una icona del Hollywood en blanc i negre, que un cop arriba a l'edat madura decideix explicar la seva veritat sobre la seva vida. Però per fer-ho tria a una periodista molt poc coneguda, que es diu Monique, que treballa en una revista de no gaire anomenada. Aleshores, aquesta història planteja molts dubtes. Per què Evelyn Hugo sent la necessitat d'explicar la seva història? Per què a la Monique, que en un principi és una periodista que no té renom, i que potser no podrà fer arribar la seva història a tanta gent com algun altre periodista que sí que podria? Totes aquestes incògnites es plantegen d'entrada i a poc, doncs, a mesura que es va desenvolupant el llibre, te les van aclarint. Em va agradar per moltes raons. Primer, mireu quina coberta. M'encanta la coberta. I sóc així, les cobertes dels llibres em criden. I aquesta m'agrada molt. Després, està escrit de tal manera que és molt àgil, és molt ràpid de llegir. Te'l ventiles a una velocitat que gairebé ni te n'adones. És un ode a l'amistat, és un ode a la família que es tria, a la lleialtat, al Hollywood en blanc i negre, que jo us he de confessar que a mi m'agrada. Sí que li vaig trobar que la traducció és un pèl revolera, però ho acabes passant per alt perquè la història t'interessa molt i molt xulo. He hagut de contenir-me molt per no incloure també en aquesta llista, també de la Taylor Jenkins Reid, Todos quieren a Daisy Jones, que si bé la història és diferent, però sí que es nota molt la mà de l'autora en l'estil. Però potser Los siete maridos d'Evelyn Hugo em va agradar més que no pas Todos quieren a Daisy Jones. El llibre que us porto a continuació es diu Judith Furste. Aquest el vaig llegir en digital. Judith Furste ens explica la història d'aquesta noia, de la Judith, que queda desposseïda de la seva herència en el moment en el que un senyor es casa amb la seva mare. Així la Judith queda en una situació de dependència que li resultarà molt frustrant. La Judith sempre ha viscut una vida molt acomodada i de cop i volta es troba que per poder tenir alguna certesa sobre el seu futur necessita educar-se, formar-se, treballar per poder buscar-se les oportunitats que facin que el seu futur no sigui el quedar-se al carrer sense res. Així arriba el moment en el que quan en Johan Vanner, que és l'industrial més conegut de la regió, li demana matrimoni, la Judith decideix acceptar com si fos una taula de salvació. Un cop consumat aquest matrimoni, l'orgull de la Judith i l'orgull del Johan xoquen perquè busquen coses diferents i esperen coses diferents de la vida. Aquesta novel·la m'ha sorprès molt. Està escrita per Ada...
Raven Kingdom, sí? És una autora danesa que es va acabar suïcidant als 21 anys, que em va semblar una barbaritat. Perquè sembla ser que en aquesta història hi ha grans dosis d'autobiografia. És una novel·la molt profunda, que està plena de sacrifici, està plena d'amor, d'egoisme, també de generositat. En aquest any que he tingut moltes lectures que m'han posat els pèls de punta, aquesta novel·la és una barreja de la recerca de la independència, del sentiment de pèrdua de la personalitat pròpia quan ets mare, del recuperar-te a tu mateixa després de la maternitat, i el fet de veure que això ho havia escrit una noia tan jove em va posar molt els pèls de punta. Està molt ben escrit, i la veritat és que se'm va quedar dintre durant molts mesos. La tercera novel·la que us porto avui és Els testaments, Los testamentos, de Margaret Atwood, el meu segon Atwood d'aquest any. He de confessar que vaig començar a llegir Els testaments per poder criticar amb coneixement de causa. M'explico. Em va semblar com a poc oportunista treure una segona part del conte de la serventa just després del superexitàs de la sèrie. I sincerament us he de dir que vaig pensar que la qualitat seria discutible i no podia estar més equivocada. A mi Margaret Atwood aquest any m'ha guanyat amb aquesta novel·la i una altra que també està en aquesta llista. No sé com s'ho fa, però trobo que crea uns universos d'una manera molt planera i que et fa entrar per la porta gran i et creus tot des del moment 1. Que t'ho creguis tot en una novel·la distòpica com és Els testaments, em sembla magistral. Els testaments ens situa 15 anys després dels fets del conte de la serventa i ens ensenya què ha passat durant aquests 15 anys, en quin moment està el règim de Gillette i a través de tres dones d'aquest que viuen en aquest règim ens explicarà la situació del moviment des de tres vessants diferents. Em va agradar molt el conte de la serventa, molt, però us diré que potser Els testaments està bastant al nivell del conte de la serventa. He de reconèixer que em vaig equivocar del tot. És una novel·lassa, hi ha molta teca per digerir. És una teca que ja ve del conte de la serventa, el paper de les dones, com a poc es pot crear un règim totalitari sense que la gent ho percebi com una amenaça. En aquesta llista també hi he afegit una obra d'un autor francès que ha estat un descobriment per mi. Estic parlant de Guy de Maupassant i la seva obra Nuestro Corazón. En algun moment de l'època més dura del confinament, algunes editorials van posar a disposició dels lectors, de forma gratuïta, gràcies, alguns dels títols del seu català. Una de les editorials que ho va fer va ser Alba Editorial. Alba Editorial és una editorial que jo podria triar qualsevol llibre del seu catàleg amb els ulls tancats i segurament en un 80% de les vegades que ho fes encertaria. I un dels que va posar era Nuestro Corazón. Nuestro Corazón ens parla de la Michelle de Bourril, que és una jove vídua d'un, cito textualment, baró brutal. L'André Maroll coneix a la Michelle i se n'enamora. I el fet és que la Michelle ha arribat a una conclusió, que és que ella no necessita els homes per res. Trobo que per ser una novel·la que va ser escrita el 1890, és una obra molt moderna i que posa damunt de la taula temes que segurament en la seva època van fer explotar el cap de més d'un. Òbviament no estàvem parlant de la majoria de la gent, perquè mireu com estem encara en temes de feminisme i d'independència de la dona, però imagineu-vos el 1890 una obra exposés la teoria de que les dones modernes estaven canviant, que no necessitaven els homes per viure i que podien trobar altres mitjans i ser increïblement felices sense la necessitat de tenir algú al seu costat. Com us deia, he apuntat a Guy de Maupassant a la meva llista perquè, tot i que diuen que aquesta és la seva obra més moderna, estic segura que em puc trobar més que m'agradi. Segueixo amb una altra sorpresa d'aquest any. Sorpresa
pel tipus de llibre, no per l'autor. Estic parlant d'Una boda a Lió, de Stefan Zweig. Stefan Zweig s'ha convertit per mi en un autor de capçalera. M'encanta Stefan Zweig. Totes les obres que he llegit de Stefan Zweig m'han agradat. Jo mai he sigut de relats, perquè sempre he tingut la sensació que et deixen una mica mitges. Em van agradar molt. Sobretot el que dona títol a aquest recull, Una boda a Lió, que és tan breu que no us puc explicar gaire cosa perquè us destriparia l'argument, però diguéssim que el títol li fa bastanta justícia a l'argument. Sí? Una boda a Lió. Una boda en unes circumstàncies peculiars, entre gent peculiar. És delicat, t'emociona, està escrit d'una manera magistral. Aquests relats de Stefan Zweig són una filigrana. Són maquíssims, tots emocionants, i per això estan en la llista, perquè no podien no ser-hi. El llibre que us porto a continuació forma part d'una saga. Aquesta saga ha estat el descobriment d'aquest any. El descobriment. El vaig treure del canal de la Magrata Hostiernos, que us deixaré el seu link per aquí sota. Jo me n'he llegit 2 dels 5. I dels 2 que me n'he llegit, avui us vull portar Los años ligeros, de l'Elizabeth Jane Howard. La segona part és Tiempo de espera, que també em va agradar molt, però aquest és el que realment em va sorprendre més. Com us deia, me'n falten 3 per llegir, 3 que cauran el 2021, ho tinc claríssim. Potser m'equivoco, però si això no és un clàssic contemporani, jo no sé què ho pot ser. És un dels llibres on més ben retratats i dialogats he trobat els personatges que són nens. Tenen uns diàlegs molt adequats a la seva edat, d'uns temes que els hi van molt i que parlen realment com nens de l'edat que representa que tenen. Estem parlant de la família dels Casalet. Ens expliquen els estius que passen en aquest llibre en el 1937 i el 1938 a la seva casa d'estiueig a Sussex. 3 generacions dels Casalet es troben a la casa pairal familiar on passen els estius, juntament amb animals i criats. És un retrat de la classe benestant anglesa de mitjans del segle XX. És molt costumista, no és una novel·la que tingui molta trama, realment. És una novel·la d'aquestes que se'n diuen riu, que hi ha molts petits arguments que van confluint tots cap al mateix punt, però em va tenir enganxada. No són llibres prims, ni aquest, ni el segon, però la veritat és que es llegeixen molt i molt ràpid. El llibre del que us vull parlar a continuació és Ritos funerarios, de Hannah Kent. Amb aquest llibre em va passar una cosa raríssima. Me'l vaig llegir a l'estiu, crec que va ser la primera lectura de l'estiu que vaig fer, i em va agradar. Li vaig donar 3 estrelles quan me'l vaig acabar de llegir, que a veure, no està malament, però no són ni 4 ni 5, són 3. I vaig passar a una altra cosa. Però aleshores han anat passant els mesos, vaig veure que aquella història s'havia quedat amb mi. Ens explica la història de l'Agnes. Agnes és condemnada a mort per un crim que suposadament ha comès. Mentre arriba el moment de l'execució de l'Agnes, la traslladen a viure amb una família a una granja. No és una novel·la de trama, no passen gaire coses. Es tracta tan sols de veure els últims dies de l'Agnes, de què pensa, de com la família que inicialment la rebutja a poc va mostrant empatia amb els fets que està vivint l'Agnes. També podem veure les converses que va tenint l'Agnes amb el capellà que li ha assignat a l'estat perquè netegi els seus pecats. És una novel·la que, com us dic, no té gaire res. M'he trobat en moltes ocasions recordant aquesta lectura i penso sovint. I al final aquestes lectures que es queden amb tu després d'haver-les fet crec que són les que mereixen estar en aquestes llistes de millors llibres. Arribo a una de les sorpreses de l'any, si més no per mi, perquè no em pensava pas que em pogués agradar. Us explico per què. Jo em considero una persona avorridament estàndard. M'agrada la vida ordenada, m'agraden les rutines, saber què passarà demà, què faré, què dinaré, a quina hora serà. Aleshores, suposo que no hi pot haver ningú més allunyat de mi que la Patti Smith i el Robert Mapplethorpe, que protagonitzen aquestes memòries que va escriure la Patti Smith sobre la seva amistat. Ens traslladem al Nova York dels anys 60 i 70 del segle XX, i Patti Smith ens explica com es va conèixer amb el Robert Mapplethorpe, com van fer l'amistat, com vivien, com era el seu procés creatiu, com es guanyaven la vida fins que se la van poder guanyar molt bé, quins personatges coneixien, no? Quin era el seu dia a dia.
Com us deia, són dues persones que no poden estar més allunyades de mi i, en canvi, Patti Smith transmet tanta tendresa en aquesta història. Pateixes tant veient l'ús i abús que feien de les drogues en aquesta època sense saber la factura tan alta que haurien de pagar. Crec que va ser la lectura que vaig fer després de Ritos Funerarios, que estava ja tocada anímicament per Ritos Funerarios i aquesta em va acabar de devastar, però la vaig disfrutar moltíssim, em va agradar molt i no em pensava pas que una biografia així pogués acabar a la meva llista de preferits. Crec que no només està a la meva llista de preferits aquest any, sinó que ha pujat a la llista de preferits generals, perquè realment m'ho vaig passar molt bé llegint-la. Vaig veure molt bé el Nova York que ens estava explicant Patti Smith i em va saber molt greu quan es va acabar. Això sempre és un bon símptoma de que t'ho has passat molt bé llegint una novel·la. Estem arribant al final de la llista i ara us voldria parlar d'una novel·la que ja us en vaig parlar al recull de lectures del novembre, que us el deixaré per aquí. Es tracta de L'assassí cec, de la Margaret Atwood. Ja us havia dit abans que en aquesta llista hi havia dues novel·les de la Margaret Atwood aquest any. La segona és L'assassí cec, que ens explica la història de l'Iris Chase i la seva germana Laura, que vivien en una família burgesa a principis del segle XX, com a dintre d'aquesta mateixa novel·la s'inclou una ficció que porta per títol L'assassí cec, amb tints de ciència-ficció, que representa que ha escrit un dels personatges de la trama. Aquest el vaig agafar de la biblioteca. M'estic adonant que he llegit molt en digital aquest any perquè les circumstàncies ho han propiciat, però també perquè acostumo a llegir bastant en digital i és un llibre que em sap greu no tenir físicament a la prestatgeria perquè m'ha agradat molt. M'ha descobert, com us deia abans, que Margaret Atwood és magistral creant univers. En aquest cas estem parlant d'un univers conegut i real que és el nostre, tot i que el que explica sigui ficció. És molt versàtil, et situa molt bé en els personatges, en els pensaments del personatge i t'arrossega molt. Poc a poc t'acull en la seva teranyina i quan te n'adones ja estàs perdut perquè t'ho has cregut tot. I finalment us porto la que crec que és la meva novel·la preferida d'aquest any. És Quédate conmigo, de Yomami Adebayo. Aquesta novel·la va arribar a la meva llista de pendents després de sentir-ne parlar moltíssim a la Lauren Waite, que també us deixaré per aquí el link al seu canal, entusiasmada amb aquesta novel·la en anglès, Stay With Me. Al final la vaig trobar en castellà i em vaig decidir a llegir-la. I ha estat brutal. Ens explica la història d'una parella nigeriana que no aconsegueixen que ella es quedi embarassada i en un moment donat la família d'ell proposa que ell prengui una segona esposa. Això, que moralment i legalment està permès a Nigèria, no entrava dintre dels plans de parella que tenien els protagonistes. Aquest és el punt de partida que serveix per desplegar moltíssimes altres reflexions sobre la maternitat, sobre la lleialtat, sobre la relació de parella, la relació amb la família. Està escrita d'una manera molt original, trobo. La informació de la història d'aquesta parella t'arriba en càpsules a través de diferents anys i tu pots anar muntant trencaclosques a partir de la informació que t'arriba. Trobo que el ritme és molt bo perquè la informació quan t'arriba tens uns capítols per tu anar-la situant a poc en cap moment tens la sensació de que no entenguis el que està passant, sempre ho entens, però et deixen aquest marge perquè tu vagis col·locant totes les peces en els foradets que encara tenies en quant a què passava amb aquest o amb aquell personatge. Ha estat una novel·la que a mi en dos moments determinats m'ha fet plorar en públic, que jo me l'estava llegint a l'autobús, i l'he trobada molt rodona, molt completa. Gairebé us diré que es desplega com si fos un thriller, tot i que no pot estar més lluny del gènere perquè no ho és en absolut, però sí que la informació de tota la història d'aquesta parella et va arribant d'una manera que et va sorprenent quan vas sabent certs esdeveniments de la vida de tots dos. Jo ja he començat a recomanar-la perquè trobo que és una novel·la que és una llàstima perdre-se-la. I fins aquí el que ha donat de si el 2020
a nivell de lectures. Ja tinc en ment algunes lectures que vull fer pel 2021, que ja us les explicaré. M'agradaria saber què heu llegit vosaltres aquest any, si heu llegit més que altres anys, si heu buscat un gènere concret per llegir i oblidar tota aquesta catàstrofe que ha estat aquest any. M'agradaria moltíssim llegir-ho als comentaris. Ens veiem la propera setmana. Adeu!